Si volen seguir dins. Ara s'ha de dir que van en fil. Això quan deixem tirar encara. Tirar-vos. Endavant! Endavant! Això no és arròs. I és igual que l'arròs. Està clar? L'arròs. L'arrenquem perquè no faci l'embruta la llavor. Perquè si no, si després allà. Perquè no isquen després en companyia de l'arròs. I el birbem i llevem. Solo que mata l'olda que diuen, tirar l'olda per serrets. Quan te deixin el xocotet, mata el serrets d'olda. Serrets, ara tu, el meu germà mateixa que no ho entén, diu, això no és arròs, dic, no és arròs. És igual, igualet, però no és arròs, és serrets. Com diu? Ai, encara volia guardar-lo que ho ha de dir perquè tira carn. Mira. A esta cabellera. Carlos, volem un grafet d'aixes per no... Ahí hemos juntado 3 collerones, senyor Isaac Descaresar. O si n'hi ha algú en Espanya que tingués duros que de Serrano i que tinga el coll que t'hi. A veure... Encara li deuen, tu? Encara li deuen fa 2 collitos d'arròs? No vol cobrar-les. Ho vol interesar. Ahora digases... ¿Qué me digases? Es la
Qui avanti, i tieni lo scordare dagli occhi, che sta burlarsi di guardo sto che va. Le caga una puta mare. Cosa te può che vai un tavolo in meglio, non sapevo che la cavava. Che va dentro un campanito da Aquesta espera per el teatre. Dice la cara per son carretera. Yo de barrer de con igual. Ora si cambia la pasta de una a l'altra ni allà. Aquell està 15 dies i surt a corral. Està entrenant la tota les dies. Este és país el tiro, esto. No es grande. Esto no son aquellas puchades, man. No. ¿Qué tenemos? No, aquell és un. El día la volví a comprar dos tres, ¿no? 4. Sí, una furgoneta la deu carregar. No, és que després tornio per aquell flaquet, el brillante. Que vaig vendre al manyo. I este a baixant d'espinol. L'altre de fumar. Esto es en árbol. Yo lo que sigue siempre que voy a que tenga un rato más. Pero tampoco la han hecho muy... Ay, aquí No. Luis, igual si era una casa tuya que tendré que hacer que no, a la Silvia no pot ser. a la fina sí. Conforme vine que es posa. A la Silvia no pot ser, això. Està marcant el perquè... No ben vinc ben compte. La mà, els cadenes i pollera tota, i per què? Pollera tirant? Però la cabeza tot. Todo per què? Tot el cachó. No es carga, eh? Sí. Aló, va, carro cotxe, eh? El vídeo. També vol dir és l'últim any. També vol dir I no prou que així en el vídeo així tot. Vostè sí que eixirà ahí dret, sí. Que lo agarra. Que ganes de tiro, home. Ganes tenia de tiro, no únicamente. Jo te que l'amo. Ese es l'amo, que pronto el día ese es l'amo. Uno altre de ser l'amo. Així no el veuràs Hacienda sí que li dirà Hacienda. Si el veu ahí dret. Ixe pelat que no ve per així. Hacienda tu amo te ve. No que te vende. La cancha de... Cuidado, espera. Espera. Mira, que cuide. No, tira vamos. Vamos. Vamos, si no nos cuida. Vale, no, això està embosat. Espera. No està embosat, no, que va estar embosat. Que n'hi ha... Lo que té 1.000 litros ahí dins. Més amunt, va un poc més amunt. Va un poc més. Va. Bueno, espera, jo No, ja el serem d'aigua. el rentarem un poc. És una de brossa. Ja, o sigui... Da uns punxeu i uns ferro.
Quin la brossa. No veia camp de pan, collint. Tira un poco más apunte. Vale. Vale. Sí, jo Ahir tapó l'havia deixat allà damunt, l'ha guardat. l'emporte, que això no pot gastar. Guarda que tots els fills no passes perquè si veu que no sé què. Si la vols passar per ella, la pots passar, per dir-l'or. Tu estàs allí, tira per allí. Antes sentíem molt d'ara, també en diu la cooperativa. Tira per allí. El parc i tot això, doncs... Això s'ha trencat. Què s'ha trencat? I l'altre? Ara, Pere, això no ho he veure. Pere. Ja li heu dit com ha de escampar, però ja li dic com ha d'escampar, Pere. Una porca. Estava de lo carrer, jo te l'he donat tu. Acabo amb un pare cagant la llum. Si porta un piat de la carreta porta de punta cara collant. No pot ser que porta la millor del món. Va ser sempre parat. Sí, la gent se va pagar Van un tirar. Ara mateix, Van este tirant de pagament. Van el porten ballant. el serrell va igual que la roca. Ei, si no és el carret no passarà. Per això hi havia d'haver l'aixada davant. Au.
que no hi hagi roba, és això que fan. Ara és l'únic. La primera lucha del mismo personal ya. Gato! Nano, quina silla va 5 o 6 arbres d'ahir? Ahir no n'hi res com sopa. L'home pot arribar a dir que es a Ramon. Ahir no s'ha regat tot d'ahir.
Hombre, no te veía botando solo desde la carretera y a Bogotá sí que se movió. Vamos ya que poco me la carpeta. ¡Y acá!
quando vai insieme con una... Yo voy a beber de tota la por. Que por les bones, ja. A veure, sí que seria una mica. Estava a dir que a campana i no té què fer per cosa. Tinc que agafa de la porxa i de fer, perquè la casa